Hola, em dic Joaquim Brutau i us parlaré de l'Hèracles des de que va acabar les feines pel rei Euristeu de Micenes fins a la segona rebel·lió dels gegants en l'Olimp. Us parlaré també de la seva segona dona, que es deia Òmfale, i d'aquesta rebel·lió dels gegants i el reconciliament amb la deessa Hera. L'Hèracles, al veure's lliure ja de les feines que tenia que fer pel rei Euristeu i haver estat d'acord amb l'Euristeu que estaven acabades a la seva plena satisfacció, es va sentir molt lliure. Llavors se'n va anar cap a Eucàlia. A Eucàlia reinava el rei Eurito, i el rei Eurito havia sigut mestre d'ell amb el tir amb arc. Deien que el propi Apol·lo li havia entregat l'arc que tenia l'Eurito, que li havia dat l'arc que portava l'Apol·lo, i l'Eurito va organitzar un concurs de tir amb arc. I sí, l'Hèracles va presentar en aquest concurs de tir amb arc, dava un premi molt bo, que era una quantitat de bestiar bastant important, i com que l'Eurito es pensava que no hi havia ningú que ho fes com ell, que ell era el millor de tots i que no hi havia ningú que el pogués guanyar, a més, oferia la seva filla. A qui guanyés, si el guanyava algú, li dava la seva filla petita. La seva filla petita es deia Iole i la filla tenia uns 10 anys, era una nena d'uns 10 anys. L'Hèracles es presenta en el concurs i el concurs constava de 3 proves. La primera prova era una prova de punteria, feien una marca amb un arbre, una quantitat de metres X, i tiraven tots i el que s'acostava més a la marca guanyava aquella prova. La segona prova clavaven una sèrie de pals a terra amb uns cercles a sobre el pal, en clavaven 10 o 12 o 15, i llavors els arquers tenien que calcular la velocitat del vent i la direcció del vent i tenien que tirar les fletxes de tal modo que passessin per quants més cercles d'aquests que hi havia a sobre els pals, millor. El que passava per més guanyava. I a la tercera era una de potència, a veure qui la tirava més lluny. I així estava. La primera va quedar primer l'Eurito i segon l'Hèracles, la segona va quedar primer l'Eurito també i segon l'Hèracles i els fills de l'Eurito, però en la tercera l'Hèracles va superar més d'una vegada i mitja el que havien fet els altres. Per tant, va guanyar el concurs l'Hèracles. Li van entregar el bestiar i quan va reclamar la Iole, la filla de l'Eurito, l'Eurito no li va voler dar. L'Eurito sabia el que havia passat amb l'Hèracles, que havia tingut aquell atac de bogeria, que havia matat els seus 2 fills, el nebot, i no estava disposat a que li passés el mateix a la seva petita Iole. I no li va voler donar. L'Hèracles es va enfadar, es va voler barallar amb l'Eurito, i l'Eurito i l'Hèracles es anaven barallant, i els fills de l'Eurito estaven per allà al mig, i el fill petit, que es deia Ífito, aquest volia posar pau. Aquest encara deia al revés, deia que ja que l'Eurito havia posat a la seva filla en el concurs, l'havia d'entregar. I si no volia entregar-la, que no l'hagués posat. Total, s'estaven barallant i sense voler l'Hèracles amb una empenta va dar una empenta a l'Ífito, en aquell fill petit de l'Eurito, i el va tirar dalt a baix i es va matar. Ja tenim armada una altra vegada, l'Hèracles se'n va a l'Areòpago, al tribunal d'Ares, i al tribunal d'Ares, clar, com que era una mort accidental, perquè no ho volia fer, va ser sense voler, va imposar què és el que tenia que fer l'Hèracles per compensar a la família de l'Ífito. I va dictaminar que l'Hèracles es tenia que vendre com a esclau i els diners que traiessin d'aquesta venda entregar-les a la família de l'Ífito. Es tenia que vendre com a esclau durant 3 anys. I el van posar a la venda, però no hi havia ningú que volgués comprar l'Hèracles. Llavors, el Zeus,
no podia comprendre com el seu fill predilecte no hi havia ningú que el volgués. Va agafar l'Hermes i el va enviar per tot el món conegut a oferir a l'Heracles a veure qui el volia. I sí, a Lídia, que era un regne d'Àsia Menor, del centre d'Àsia Menor, se'l va quedar. Allà a Lídia reinava el rei Temolo, però no se'l va quedar el rei Temolo, no, se'l va quedar la seva dona, que es deia Òmfale, se'l va quedar. L'Òmfale es va quedar a l'Heracles com a esclau i se suposa, aquí el teniu, el primer que va fer va ser treure-li la pell de lleó de Nevea i la clava, que és aquesta bastó d'olivera que portava, que semblava un as de bastos, i s'ho va quedar ella. I a l'Heracles el va vestir de dona, li feia fer feines de dona, era de lo més humiliant. Segurament va ser els anys que més humiliat va estar a l'Heracles. Aquí el teniu, vestit de dona, el feien anar a buscar aigua, el feia filar, el feia teixir, en fi, terrible, pobre Heracles, terrible. Però això, quan va arribar el segon any, va passar un fet que va canviar bastant el destí de l'Heracles, i era que el Temolo, el marit de l'Òmfale, es va morir. I llavors va canviar en el regne de Lídia, va canviar bastant les coses. Per què? Van començar a sortir assaltadors de camins, les fronteres, els veïns ja van començar a no ser segures, i llavors l'Òmfale es recolzava molt en l'Heracles per tenir tot això i a veure com ho tenia que fer i de més. Tant que quan es va acabar el tercer any d'esclavitud de l'Heracles, l'Òmfale li va proposar casar-se amb ell, o sigui que fos ell el rei de Lídia. I també per 3 anys. L'Heracles sí, va estar d'acord amb això, i durant aquests 3 anys van tornar a reafirmar les fronteres, van tornar a fer segurs tots els camins que hi havia dels pobles, d'un poble a l'altre dintre de Lídia, va treure els cèrcops. Els cèrcops eren 2 que venien de les Termòpiles, aquests venien del Peloponès, de les Termòpiles. I llavors aquests eren uns esprits que es dedicaven a assaltar la gent, a enganyar-la, a estafar-los, era terrible. Llavors l'Heracles els va agafar i com que eren petitets els va penjar pels peus darrere d'un pal i se'l portava, posava el pal a l'esquena i els altres 2 anaven de boca avall i ells se'ls anaven portant. I mentre se'ls emportava li anaven mirant el cul de l'Heracles i un li deia a l'altre: mira, si sembla que parli. Oi, però mira com es mou. Mira. Total, que l'Heracles es va fer un tip de riure i al final els va deixar lliures. Els va deixar lliures amb la promesa de que no tornarien a Lídia. I així es va passar lo dels cèrcops. Una vegada van acabar aquests 3 anys de matrimoni amb l'Òmfale, l'Òmfale va despedir a l'Heracles amb tota classe de regals, el va omplir de regals, estava molt contenta, molt agraïda, i en aquell moment a l'Olimp hi havia vivien uns temps bastant convulsos, no anava la cosa bé, i el Zeus va cridar a l'Heracles quin és. I passava que els gegants s'havien rebel·lat. Els gegants s'havien rebel·lat contra Zeus. Aquí podríem parlar de la guerra dels gegants, podríem parlar durant molt de temps, però ens cenyirem només a el que toca a l'Heracles. I aquest era un gegant que es deia Porfirió. Aquest gegant Porfirió el que volia era humiliar el Zeus i volia violar a la dona del Zeus, a la Hera. I sí, es presenta allà, el Zeus
li llença un dels llamps que el toca a l'esquena, però el Porfirió segueix, acorrala a la Hera amb un racó, li arrenca d'una revelada tota la túnica, li estripa, i una vegada quan la té allà, llavors apareix el nostre heroi. Apareix l'Heracles i comença a tirar-li fletxes en el Porfirió, que eren fletxes que havia untat en la sang de la hidra, i després el remata amb la clava. Llavors, en aquell moment, tot l'odi que tenia la Hera cap a l'Heracles es va convertir en agraïment i en admiració cap a l'Heracles. I llavors, què va passar? Que es va dedicar a partir de llavors a protegir a l'Heracles amb tot el que pogués. I això és tot fins aquí. Espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, premeu el botó de like. I si voleu més vídeos sobre mitologia, només teniu que subscriviu-vos.